Seguim a les torberes, però ara des del punt de vista una mica més fisiològic, ja no m'hi ràpid, estem tots molt cansats, o quedem ràpid. La idea és aquesta, veure com aquestes torberes es veuen afectades pel tancat o per la sobrepassiva o bé també pel canvi climàtic o per l'escalfament global. I més des del punt de vista fisicoquímic en emissions de gasos. Com ha dit el Pep, aquest projecte forma part d'Alpha Wetlands, del projecte d'Alpha Wetlands i del projecte nacional del Filipí. Som molta gent, perquè fa moltes coses de camp, som aquí molt. I el que us explicaré avui són els resultats preliminars de l'any passat, és a dir, molt poquets mesos de dades, i és el projecte final de màster de la Blanca Bautis. De totes les mulleres que us han explicat que estan en el tancant, nosaltres hem treballat a Rubió i Estanyeres. La gran diferència entre elles dues és bàsicament que el Rubió, que està dins del PNA, és més àcida, i la d'Estanyeres, que està dins del Parc Nacional, és més alcalina. I a més, l'Estanyeres presenta una temporalitat quant a nivell contingut d'aigua del sol bastant més acusada que no per Rubió. Tot això us ho dic perquè després, quan ja veient els resultats, veureu que tot s'explica una mica així. Per què? Per aquest treball, no? Perquè, com ha dit el Pep, les mulleres són aquest gran reservori de carboni orgànic, que justament ha trigat anys en acumular-se i està allà perquè té aquesta situació anaeròbica, amb aquest gran contingut d'aigua, que fa que la descomposició sigui extremadament lenta. Què passa si aquesta torbera és trepitjada per aquests animals que pesen molt, que arriben allà, posen tot el seu pes, s'enfonsen, treuen la vegetació i aquesta torba queda exposada, i es pot oxidar i respirar i emetre tot aquest carboni cap a l'atmosfera. I encara més, què passa si aquestes torberes s'estan assecant? El nivell freàtic va baixant i tot això es torna un ambient aeròbic. Llavors, el que us presentaré avui són aquestes tres tipologies, el que diríem seca, natural, que està trepitjada igualment, i trepitjada. Això ho hem mesurat al llarg de tot un any vegetatiu, des del juliol, vam començar una miqueta tard, perquè és quan comença els experiments, que és tot més lent, de juliol, ara hem tornat a enllaçar al maig, i llavors veieu com hi ha tota aquesta estacionalitat. Primer tenim aquí tota la zona molt inundada, després de l'estiu més seca, i després quan tornem a la vegetació està força seca, cremada. I ara ja està recuperada una mica. Llavors, els objectius, justament és això, veure quin és l'efecte d'aquest tancat després d'aquests 5 anys, en quant a emissions dins i fora. A fora veieu que els cavalls són molt curiosos, venen, treuen el septum de vegades i s'ha acabat l'incubació. Llavors, veure aquestes emissions de gasos d'efecte hivernacle en les tres tipologies que he dit, la seca, la natural i la trepitjada, i relacionar totes aquestes emissions en quant a les característiques fisicoquímiques tant de l'aigua com del sol. Llavors veieu aquí el tipus de campana que fem servir, que no és gaire, és una mica fet a casa, amb pous del freàtic que fem aquí, agafem aigua intersticial i després mesurem tots els paràmetres també. Per tant, és això, un equip força gran. I això ho fem un cop al mes durant el període vegetatiu. I aquí és una mica on us començo a ensenyar els resultats de l'any passat. Bàsicament, el que veieu és com en aquesta PCA com se separen les dues mulleres. Tenim Rubió, que està aquí en lila, més aquí dalt, que està bastant més influenciada pel contingut d'aigua, té més carboni orgànic dissolt, més nitrogen. En canvi, Estanyeres té un pH més alt, perquè és activa l'alcalina, i a més té més temperatura. Per què? Justament perquè en tenir menys contingut d'aigua, la seva temperatura està més influenciada per la temperatura exterior. Per tant, té més estacionalitat. I això és el que he de memoritzar amb tots els gràfics que venen ara, que són 3 nombres. En quant a emissions de sol, de CO2. Primer de tot veiem com Estanyeres, que he dit que era la més seca, sí que té més emissions. A més, a Rubió, que està aquí baix i és la més humida, només a la part seca, l'escapa de tot, és on tenim més emissions de CO2. I l'efecte de la pastura només es veu en Estanyeres, que sí que hi ha una mica més d'emissions a fora quan tenim el bestiar. Però com he dit, Estanyeres és la més seca, per tant, és molt més fàcil que aquesta matèria orgànica es vagi oxidant. Quan passem al metà, primera cosa és que no es veu cap efecte del bestiar en aquestes emissions. Segona cosa, el típic, que la zona seca, perquè sabeu que el metà ve de processos anaeròbics. Per tant, en la zona seca, com que
també veiem clarament com Rubió és molt més humit que no pas Estanyeres. I ara, el meu preferit, que mai no que és una de les emissions de M2O. I aquí, bàsicament, no veiem res, simplement el que veiem és majors emissions estanyeres a la zona pertorbada, a la zona trapitzada. No us sabria explicar per què. Jo crec que el sistema està molt limitat al nitrogen disponible i llavors tot això queda reduït. Però bé, això ho confirmarem amb les dades d'aquest. I llavors, intentant relacionar aquestes emissions amb les característiques fisicoquímiques que us he dit, aquí sí que ho he de posar una mica d'èmfasi. El CO2 el tenim aquí, molt influenciat per la temperatura i el pH. Com hem dit abans, això és perquè els sòls estan més secs, per tant, hi ha una respiració, és la mateixa història. I el metal tenim aquí quan hi ha més carboni orgànic dissolt disponible i més contingut d'aigua del sòl que crea aquesta situació anaeròbica i per tant afavoreix la metanogènesi. I l'N2O no ho veieu perquè és mínim, està aquí darrere i està molt relacionat amb la disponibilitat de nitrogen total. I si ara poséssim aquí les nostres torberes, veuríem com aquí tenim les zones d'Estanyeres, que era més seca, que tenia més temperatura i emet més CO2, i aquí teníem la de Rubió, que està molt més influenciada pel contingut d'aigua i emet més metà. I dit això, les conclusions, ho repeteixo, però sempre les mateixes idees. El fet de pastura o no pastura només afecten el CO2 a Estanyeres, que justament és la torbera més seca la que emet més CO2, contràriament a Rubió, que com que té més contingut d'aigua i més situació anaeròbica, emet més metà. L'N2O és molt baixet a tot arreu i segurament és perquè està limitat al nitrogen. I com a futura recerca o recomanacions, el que volíem ara és ampliar aquest dataset, que de fet ja ho estem fent, vam començar al maig i ara hi seguim anant cada mes, fins que anevi i tanquem el projecte. I llavors ens agradaria també fer un balanç de carboni bo. Ja heu vist a fora el pòster de la Violeta sobre aquest intercanvi de l'ecosistema, mesurar la producció, mesurar quina és la capacitat d'emmagatzematge de carboni i incloure el metà en aquest balanç. Llavors, tot i que ara la ramaderia no sigui una fe, o si no estigui incrementant aquestes emissions de gasos d'efecte hivernacle, la pregunta és una mica en relació amb el que ha dit l'Eulàlia i en relació amb el que d'hidrogen. Com potser en un context de cercament global, de més sequera, el ramat s'acabarà movent més cap a aquestes zones humides on la pastura és més gustosa, més fresca. Llavors la pregunta és si en un futur encara serà pitjor. I més en aquest sentit, perquè se'ns està secant, tot aquest carboni pot arribar a l'atmosfera i augmentar encara més el canvi. I llavors la pregunta estrella és què passaria si en comptes de tenir ramats que són més grans, més pesats, estiguéssim parlant de ramats que no fan malbé tant el sol o exposen tant la torre com serien ovelles, que ara comencen a veure les persones. I això crec que no. Moltes gràcies, Sílvia, per la precisió i concisió del missatge, per tots els canvis, per aquesta causa. Només alguna pregunta. No moltes, però una pregunta. Un comentari. És una mica pregunta d'advocat del diable. He vist que, i és lògic, he vist que hi ha una davallada, no hi ha metanogènesi en les parts seques de la mullera. No sé si heu fet un balanç de masses entre la situació de compromís entre el metà o el CO2. Llavors, jo des de la ignorància, o des d'un gestor que veu números només, o un gestor que no estic molt informat, perdó, pensaria que el millor és que se sequessin les mulleres com no hi haurà metà, és el cas més perjudicial, no? Per això dic com a... Si hi ha una resposta o una reflexió... No has fet encara això de balanç, però no. Vale. No, és una mica relacionat amb això. Només preguntar-vos si esteu mirant també el contingut de carboni orgànic en aquestes condicions per veure si hi ha diferents
El meu no és una pregunta, és un comentari, arreu el comentari del Jordi, que podria ser extensiu a moltes altres situacions i que tenen, crec que té sentit en un context de parcs de gestió. És un bon exemple del concepte de multifuncionalitat. Les mulleres tenen moltes funcions, una d'elles pot estar relacionada amb el cicle de carboni. Hem vist unes altres associades a la seva singularitat, a la qualitat de les aigües, bla, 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 bla. Això ens passa amb el talent de boscos i també de qualsevol sistema. Quan reduïm la seva funció a una única de les seves, ens podem trobar aquest tipus de paradoxa. Aquesta és la paradoxa de la gestió, que has de prioritzar en funció de les múltiples funcions. I la resposta és òbvia, potser sí, que una muller seca neti més calent, però no és únicament la seva funció. Tenim aquesta multifuncionalitat dels sistemes que van des del coneixement, que van des de l'empatia, que van des del propi funcionament de l'ecosistemes quan realment ens acostem a la Aquesta és la gràcia, no? Poder treballar tot anys d'acord. És la foto final. Llavors, aquesta reflexió general està bé perquè ara donem pas a la cloenda de les jornades i és el moment de fer un